El personatge que avui ens visita és un home que va néixer al País Valencià, concretament a Sagunt, l'any 1957. Un home que sap cuinar i, a més, és llicenciat en Dret per la Universitat de València. Ha estat notari a Tàrrega, Xàtiva i Barcelona, i tota una patum pel que fa a publicacions i conferències sobre qüestions jurídiques. Fundador i directiu de la Subcomissió Jovenívola de l'Ateneu Mercantil i de la Falla King Kong, i a la Facultat de Dret de València de la Junta Democràtica i del Consell de Forces Polítiques i Sindicals del País Valencià, el seu activisme no s'atura aquí. És un dels fundadors del Fòrum Notarial, de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics i de la Fundació Catalunya Oberta. Actualment és vocal del Consell General del Poder Judicial, a proposició de Convergència i Unió. La seva visió va més enllà que ser un membre destacat dels tres poders de l'Estat. Una visió transcrita, per exemple, al títol Catalunya sota Espanya, l'opressió nacional en democràcia, que, aprofitant la seva presentació a la llibreria La Tralla de Vic, ens va atendre. El seu nom, Alfons López Tena. És un home valent, intel·ligent, pedagògic i extraordinàriament simpàtic, i explica coses i situacions que, amb franquesa, són del tot inversemblants en una democràcia. No s'ho perdin, en gaudiran. Comencem, doncs. Primer i principal, per fi, un llibre que reconeix que som una anomalia. Però, home, hi havia molts llibres que... És un gènere molt clàssic, tant de Catalunya com de totes les nacions de l'estat, etc. És un gènere molt clàssic el de l'assumir-se com a anomalia, perquè és una anomalia, esclar. No crec que sigui el primer que digui que som una anomalia. Però com és que ens perlloguem tant en el temps sent una anomalia, quan la majoria d'Europa, totes aquestes situacions més o menys estan superades? També, aquí no s'ha d'oblidar una cosa, que va ser el cop del 18 de juliol, la guerra i la dictadura. I per tant, clar, Catalunya va tenir una part del segle, que és la part central del segle. Hem passat dos dictadures, del 23 al 29, i després la dictadura de Franco, i aleshores va haver-ne tota una part central del segle de 40 anys en els quals estava tot com congelat. I justament quan hi ha democràcia i quan les llibertats són reconegudes és quan podem tirar endavant. I en conseqüència no és el mateix els altres països europeus, que o bé han tingut una vida, diguem-ne, més dura encara, com ara els països de l'est, o bé han estat en una situació de democràcia consolidada, cosa que ha fet que les independències de Noruega o d'Islàndia s'hagin fet sense cap mena de problema dins d'Europa. Llavors, no ens hem d'oblidar això, que hem tingut 40 anys de congelació i que tenim una democràcia molt recent, que no té més que 25-30 anys. 40 anys de dictadura, sens dubte, l'aixecament del 18 del juliol. Hi ha una cosa, i com a jurista li haig de preguntar, a mi m'havien ensenyat que qualsevol fet il·lícit generava una obligació, qualsevol incompliment il·lícit genera una obligació de rescabalament, com a mínim. Què passa amb la memòria històrica? No estic ara molt al dia, ho dic perquè no voldria no dir d'una manera molt expressa, perquè he vist la informació de premsa d'aquest acord que s'ha arribat entre el govern del PSOE i Izquierda Unida, però no conec, i clar, com a jurista també, ja saps que ens agrada veure els textos mateixos per veure què volen dir exactament. Ara, en resum, sí que diria que, evidentment, és a dir, quan van tots els casos en Europa en què n'hi ha hagut caigudes de dictadura, el que passa és que han estat enderrocades, que és la diferència. Han estat enderrocades, tant la d'Itàlia i Alemanya, nazi o feixista, com les dictadures comunistes de l'Europa d'Europa. I canvia molt entre que facis caure un dictador i el jutgis i que el dictador mori al llit, canvia molt. Però això és el que ha produït aquesta situació en la que aquí no s'ha fet el que s'ha fet a tot arreu, i és la il·legitimitat i, com a conseqüència, il·legalitat d'aquesta mena de procediments sumaris els quals no respectaven els drets de la defensa, i, per tant, la il·legalitat i l'obligació de rescabalament per part de l'Estat de tots aquells que han estat perseguits, és a dir, de les víctimes d'aquella dictadura. Això s'ha de fer i ara s'està fent el primer pas. El que no sé és, tal com ha quedat, l'única manera de resoldre i de passar pàgina és justament reconèixer el dret de les víctimes i rescabalar a les víctimes, i reconèixer la legitimitat de la democràcia i de la democràcia anterior i l'absoluta il·legitimitat de la dictadura feixista de Franco. En aquest llibre es veu que nosaltres som unes víctimes, d'encara aquest estel latent, i una miqueta aquesta democràcia on estem vivint, que neix d'un pacte que alguns l'han titllat d'assassinar Franco, els assassins de Franco, per exemple, el llibre de Francesc Marcàlvaro, que ens ho explica, i d'això fer un borrón y cuenta nueva, aquí paz y mañana gloria, i vinga, i anem-hi, no? I anar aguantant. Catalunya és víctima encara d'aquesta situació. Sí, perquè ho és per una raó, perquè sí que, i això Ferran Recojo, per exemple, té una obra que parla d'això, i és que la Constitució vigent, sí que va ser una bona Constitució per sortir d'un règim autoritari
i establir una democràcia, en quant al que són drets i llibertats, però en canvi no ho és per a un estat plurinacional. Llavors, en aquell moment, a més jo vaig començar molt aviat amb aquestes coses i per tant ho vaig viure molt de primera mà, en aquell moment no oblidem que hi havia una situació en la qual podia haver un cop d'estat en qualsevol moment, i de fet va haver-ne un cop d'estat l'any 81, o sigui, no eren pures cabòries. És que ja han passat molts anys i això es veu ara per la gent que és més jove com una cosa que és una mica com una faula, i en aquell moment no ho era gens. Llavors, això va produir una mena d'empat, perquè la dictadura, insisteixo, el dictador no va caure, sinó que va morir al llit. I aquesta transició feta d'aquesta manera és la que l'objectiu fonamental era consolidar la democràcia, acabar amb el poder militar, entrar a Europa, consolidar llavors l'Estat com un estat normal en el context europeu, entrar a l'euro posteriorment, i en conseqüència d'això, tot el que eren les reclamacions, les reivindicacions nacionals de catalans, de bascos, de gallecs, van estar quedant ajornades, no respectades, no complertes, fins ara que estem a més en un procés d'involució, en un procés en el qual la Constitució ja no s'ha convertit en un pacte per la convivència, sinó en una presó, en una amenaça. Evidentment. Per altra banda, en el llibre Catalunya sota Espanya, que implica aquesta Constitució, aquesta lectura de la Constitució tan restrictiva i que possiblement també fa de rentadora, per exemple, nega privilegis a alguns quan a altres els consolida. Em refereixo, per exemple, al cupo basco. Sí, però aquí no estem parlant. Jo en el cupo basco el que no estic gens d'acord és que es parli d'això com un privilegi. No és en absolut un privilegi. El que es tracta és que els bascos i els navarresos, els impostos que ells paguen, se'ls queden ells mateixos per invertir-los i per gastar-los en el seu país, excepte la part en la que contribueixen a la despesa general de l'Estat. Això no és en absolut un privilegi, això és el normal. De la mateixa manera que l'Estat espanyol en Europa, els impostos que es paguen dins de l'Estat espanyol se'ls queda i paga una part determinada d'acord amb els altres estats europeus per a la Unió Europea. Això no és un privilegi, això és el normal. Evidentment seria el normal si tots tinguéssim igual. Evidentment, però això també té a veure una mica amb la història, perquè la diferència és que en totes les guerres en les que Catalunya ha participat del segle XIX ençà, en totes ha perdut, mentre que en canvi les guerres carlines al País Basc i a Navarra van acabar amb un pacte, i aquest pacte va ser justament el que va establir la gran capacitat econòmica i política que tenen les diputacions forals de Navarra i del País Basc. I, a més, una part, concretament Navarra i Àlava, s'hi van afegir a l'aixecament de Franco, cosa que va suposar que s'hi va mantenir també aquesta mateixa situació. Aleshores, n'hi ha una gran diferència entre que els dictadors caiguin o no i que les guerres es guanyin o es perdin. Sí, en definitiva, l'Estat, com a tal, sigui l'espanyol o qualsevol altre, es basa en el monopoli de la força, és a dir, amb la capacitat de foc. Aquestes derrotes que ha patit Catalunya és el que estem vivint darrerament. I amb tipus de detalls. Però això jo diria que la diferència fonamental, i és una de les parts que he insistit en el llibre, és que això s'ha acabat. És a dir, això era l'estat tradicional en el qual sí que hi havia aquesta capacitat o aquesta possibilitat, però això ja s'ha acabat, Europa ja s'ha acabat. És a dir, és impossible, en el que és el nucli europeu, no el que es va produir per la imposició dels serbis respecte a Bòsnia fa 10-15 anys, sinó en el que és, diguem-ne, dins de la Unió Europea, és impossible bloquejar la voluntat democràtica d'un poble per la via d'una intervenció militar o d'amenaces armades o de violència. Home, evidentment. O sigui que no, però és que això és una novetat. És a dir, l'Estat espanyol sí que tenia aquesta capacitat, si volia, d'intervenir militarment i d'intervenir fent exercir la violència, aquest monopoli legítim de la violència. Recordo aquella frase d'Azaña que deia que és una llei de la història d'Espanya que cada 50 anys hay que bombardear Barcelona. A més deia, és un sistema injusto però durado. Doncs això una Azaña, que no estem parlant precisament diguem-ne de lo més tèrbol de la cultura política espanyola, i en canvi això ja s'ha acabat. És a dir, de 20 anys ençà i en l'actualitat, davant de la voluntat democràtica del poble català no n'hi hauria ni hi ha cap possibilitat d'una actuació violenta per part de l'Estat. Hi ha punts, certament, en el llibre que fan fresa. D'entrada, en les seves experiències, les converses interiors dins del Consell General del Poder Judicial, que fins i tot t'espanta perquè, clar, és el tercer poder de l'Estat. Un tercer poder que, fins i tot, aquesta teoria de la gran divisió de Montesquieu, tot això ha desaparegut. Estem en una partitocràcia, que a més això en genera a nosaltres un doble problema. Si com a ciutadans normals ja ens genera un problema, si a més de ciutadans som catalans, a més encara ens produeix més problema. Tot això quin futur té?
Això des del punt de vista espanyol té un futur, té perfecte futur. És una democràcia de baixa qualitat, en la qual s'hi basa una mica com allò que se'n deia a Itàlia, la lotizzazione, és a dir, n'hi ha dos partits, a la pràctica n'hi ha dos, perquè Izquierda Unida no té el pes necessari per fer-ho, el PSOE i el PP, que reparteixen, i segons les eleccions formen govern un o l'altre i es reparteixen les institucions per quotes, per cupos. El problema, justament, això és un greu problema per la democràcia, però per als catalans encara és pitjor, perquè, esclar, nosaltres no estem entre aquells que poden tenir o la minoria o la majoria de bloqueig, no som jugadors en aquest camp, i en conseqüència aquest funcionament sectari de les institucions dels governs sempre ens va en contra perquè nosaltres no hi estem entre els convidats a la taula dels grans, per dir-ho així.